Magnifique syndic, Adichatz. Hola, bona nit. Aquí som de l'Hotel Tuca per un moment especial on avets convidat els redactors de la llei de l'Occità aranès en Aran. Són redactors especials perquè són pas deputats, són venguts ciutadans normals en Bergueta, i són venguts manifestar una opinió contrària a ce que ha estat votat, o fin decidat, pel governament Zapatero de presentar al Tribunal Constitucional la llei de l'Occità aranès en Aran i de dir que no és preferencial. Evidentment, me pensi, com us en dic, que és normal d'haver tot aquell personal polític tan polit. Mas en Occitania, nosaltres, no pot estonar acord. És que avem consciència que, malgrat totes les dificultats madrilenques, el Consell General d'Aran per la defensa de l'Occità aranès en Aran ha un gran logun d'avanç. Ben, era consciència que el govern d'Aran, el Consell General d'Aran i ciutadans de la Val d'Aran hauem de que en aquests moments era la nostra obligació moral de present i de futur i de defensar la llei de l'Occità aranès en Aran en la seva integritat, absolutament. L'ús de la paraula preferent la volem mantenir. Els ponents, els que ens han acompanyat avui, que cap d'ells i diputat n'havien estat en el moment de la redacció de la llei, però no en aquests moments, i un suport moral que taïge a l'esforç del poble aranès i del govern de la Generalitat d'aconseguir que el govern espanyol retiri aquest recurs d'inconstitucionalitat. Nosaltres entenem que hi ha prova jurídica d'aquest govern espanyol no pugui tirar endavant la seva prepausa d'inconstitucionalitat i recuperarà la llei en la seva integritat, a la defensa de la identitat aranesa i occitana. Aquell petit problema madrilenc ha furtit la coneixença de l'Occità en Espanya. Donc això és una bona causa, no? Aquest recurs ha estat la projecció més important que ha hagut el coneixement popular del poble de Catalunya i d'Espanya de l'existència real de la cultura occitana i de l'aranès en Aran. Jamés avui hem hagut tanta difusió en els mitjans de comunicació catalans i espanyols com en aquest moment. Per tant, l'agents de respecte negatiu de la inconstitucionalitat que planteja el govern espanyol hi ha l'aspecte positiu de la projecció social d'una realitat que ara se coneix en un 75 o 80% per tots els ciutadans de Catalunya i en una bona mesura també en l'estat espanyol. Aquí, aquella llei, evidentment, de l'altre costat és menys coneguda perquè els mitjans n'hem parlat, senón el sistema polític la coneix. I el sistema polític recentment ha hagut en mà qualques enquestes lingüístiques. Tot això fa que, si la Val d'Aran recula sobre aquesta llei, és que veig consciència que és una causa bella que caldria pas fer en aquest moment. Hem convençut de que no era voluntat del poble aranès i del govern aranès i de no recular absolutament a res, de continuar amb l'ensenyança de l'aranès en les escoles, de potenciar l'ús social de l'aranès, d'haver més presència en els mitjans de comunicació, en el que hem convençut de que el gabinet jurídic del govern de la Generalitat demostrarà en la seva al·legació al govern espanyol que ell equivocat amb el seu plantejament d'inconstitucionalitat. Però això que no des del convenciment que de la defensa de la llengua aranesa, sinó de la realitat de l'existència de la cultura de la llengua occitana, perquè era llei que ha aprovat el Parlament de Catalunya, no ell era llei d'oficialitzar l'aranès en Catalunya, però més ell oficialitzar i reconèixer la llengua occitana i presenta en Catalunya i que això pot estar aprofitat per tot el sentiment de l'occitanisme francès com una realitat. Cal tenir en compte que la Carta Europea de Llengües Regionals o Minoritàries que signec i ratifica que el govern espanyol reconeix per part del govern espanyol que quan una autonomia que forma part de l'estat espanyol reconeix i oficialitza una llengua diferent a la castellana, aquesta llengua passa a estar reconeixuda per a totalitat de l'estat. Espanya i un estat membre. Per tant, amb aquest reconeixement de l'occità, l'agents de territori espanyol, ubicada geogràficament l'agents de Catalunya, met a l'occità en Europa. Li planteja un reconeixement d'oficialitat de l'existència de l'occità a l'agents d'Europa. I això, evidentment, que metrà en una situació comprometida al govern francès.
Sem en període de campanya electoral en Anvisa, se va votar d'un pas gaire del costat de l'estat espanyol, capita de votar a l'entorn de la mateixa taula el món que són pas de la mateixa tendència política. És una prova que l'Occità passa l'external política? Ben, era qüestió de l'aprovació en Parlament de Catalunya per a majoria, per tots els grups, exceptuant el PP i Ciutadans, que són els dos grups que podríem definir en Espanya políticament com a més de dretes, tota la resta dels grups polítics del Parlament de Catalunya votaren a favor del reconeixement de l'oficialitat de l'occità. Ara que ens apropam a unes eleccions nacionals en l'estat espanyol, quan l'estat espanyol torna a plantejar un recurs d'inconstitucionalitat a una llengua que ubicada físicament l'Agens de Catalunya i que, per tant, torna a repetir el mateix atac frontal a tota la identitat del poble català. Ara, falta de respecte absolut a les lleis aprovades pel Parlament d'aquest poble, que és un Parlament legítim i representant d'un poble. Per tant, l'estat espanyol entenem que en aquests moments ha perdut absolutament els papers. Est-ce que c'est optimiste ou pessimiste per l'avenir d'aquella llei? Hi haurà beleu un canviament de poder? Est-ce que serà millor? Est-ce que serà piège? Això l'avenir ho dirà. Mais est-ce que c'est optimiste ou pessimiste per aquella llei? Ben, nosaltres hem d'estar optimistes perquè hem convençut de que la llei s'emmarca l'Agens de la Constitució espanyola i que, per tant, no hi ha cap motiu en què aquest recurs endegat pel govern espanyol prosperi. Evidentment que en Espanya hi haurà un canvi de govern, presumiblement governarà el PP, no sabem si per majoria absoluta. Si governa de majoria absoluta hi pot haver perills seriosos, no solet a Catalunya, se nota tot el sistema estructurat d'autonomies l'Agens d'Espanya. Si governa el PP de minoria i ha de besuny pactes de govern, hem convençut de que amb aquells pactes de govern Convergència i Unió, que són el partit nacionalista català per excel·lència, defensarà els interessos de Catalunya i per tant també els interessos d'Aran. Et donc m'imagine que la manifestació que hi haurà el 31 de març a Toulouse per la llengua occitana haurà segurament un resum que farà venir els aranès manifestar també. Home, nosaltres hi serem en aquesta manifestació. Volem, de la nostra presència, palesa de que sabem quines són les nostres arraïts culturals, que avui era sort de poder haver hagut el reconeixement del Parlament de Catalunya a l'oficialitat de la nostra llengua en Catalunya, i que, per tant, que aquesta experiència hagués presentat de guant de reconeixement de la realitat occitana, volem que se pugui visualitzar en la manifestació de Toulouse. Toute dernière question, com a Espanya tendència de partir cap a un sistema centralitzat, aussi com a França, si el PP passa, és que la solució ne seria pas de prepausar l'independència de Madrid? Ben, hagués plantejament polític totalitari de que el PP està guent substitut de més a est de Catalunya i d'Euskadi, porten a que cada viatge més hi hagi aquesta intranquil·litat, no aquesta intranquil·litat, sinó vagi germinant més en la societat, però no solet en la capa de la societat juena, sinó en la capa de la societat de més de 45 anys. No comprenem la incomprensió i la intolerància dels plantejaments del govern de Madrid, ben siguet socialista en un futur del PP, i això és un esperit que va a l'alça en Espanya. Serien intel·ligents els partits polítics majoritaris espanyols, tant el PSOE com el PP, de replantejar les polítiques i haver més respecte als parlaments autonòmics. Si no, de ben segur que hi haurà convulsió social en aquest país.